Capricho Andaluz de Cipriano Martínez Hutto, músic i compositor nascut a Còrdoba el 1861. Està considerat un dels compositors més importants del romanticisme. Aquesta és una de les seves obres composades per a orquestra. I continuem amb Patrona de la música, de Francisco Ferrero Soler, pare del nostre director, que és un pas doble que data de l'any 1959. Thank you.
Thank you.